tenir respostes concretes del president Puigdemont i avui volem també respostes concretes de la cap de l'oposició, que és Inés Arrimadas. Bon dia, Inés. Bon dia, què tal? Molt bé. Em permet que li deixi escoltar unes paraules que segur que recorda bé d'Albert Rivera al Congrés dels Diputats l'altre dia prenent consciència de la situació a Catalunya i les de Carles Puigdemont ahir i ho valorem. Tenemos un reto al orden constitucional en mi tierra, en Cataluña. Finales de septiembre con una moción de confianza y seguramente una hoja de ruta secesionista con fecha y hora. La decisió que prendrà el Parlament de Catalunya i el govern ens portarà a una decisió vinculant a partir de la qual Catalunya esdevingui un estat independent. Això no anirà més enllà, raonablement, del setembre de l'any que ve. Inés Arrimadas, i no només, deia Albert Rivera, tenim data i hora perquè es referia al setembre a moció de confiança, però des d'ahir, aquí asseguda on està vostè, avui, Carles Puigdemont, el president de la Generalitat, va dir o el juliol un referèndum amb garanties factible o el mes de setembre eleccions constituents i una declaració unilateral si és que el poble de Catalunya volgués la independència, que això caldria veure-ho a les urnes. I vostè diu, solució política urgent, quina? Solució de reforma de tota Espanya. Nosaltres ho hem intentat. Amb qui i com? Home, al Congrés dels Diputats hi ha unes noves majories, el Partit Popular, per sort, ja no té majoria absoluta, i nosaltres hem intentat fer tant un acord amb el Partit Socialista, amb un acord amb el Partit Popular, perquè Espanya tingui un govern, perquè ara mateix no hi ha cap interlocutor vàlid o en plenes funcions al govern d'Espanya, i que es comprometi amb un full de reformes d'Espanya. El senyor Puigdemont i el senyor Homs van dir que només donarien que sí a la investidura a canvi d'un referèndum o a canvi de la independència de Catalunya. Doncs nosaltres hem donat un sí a una investidura. No, a canvi del referèndum. Bueno, a canvi del referèndum. Home, si ja, suposo que si els dona ja la independència, a canvi d'un referèndum, no? O sigui, l'únic requisit que posa Convergència al Congrés és dir que sí per un referèndum d'independència. Doncs el nostre sí al Congrés ha estat a canvi de 150 reformes, que moltes són reivindicacions històriques que tenim els ciutadans de Catalunya. I hem parlat de millora del sistema de finançament, sí, del corredor mediterrani, d'una reforma constitucional que actualitzi aquesta norma bàsica de convivència. Hem parlat de millorar la vida dels autònoms. Jo he sentit moltes vegades al govern dir no, nosaltres això no ho podem fer perquè això depèn de Madrid. Doncs aquí està l'acord perquè paguin menys. No, i podria seguir ara anirem perquè a les reformes, perquè són 150. És a dir, mentre altres van a dir no, només donarem que sí a canvi d'un referèndum, nosaltres el nostre sí ha estat a canvi de reformes que portem molts anys i que el govern de la Generalitat porta molts anys dient com a que no pot fer perquè no té les competències aquí i que a Madrid serà impossible. Doncs ja és possible. A veure. I crec que és un canvi de plantejament absolut, és a dir, i a més ells saben que no aconseguiran mai un referèndum i a mi em sembla lògic. Pactat amb l'Estat. I em sembla normal. Jo no crec que sigui bo ni per Catalunya ni per tota Espanya començar a fer referèndums d'independència aquí a Galícia, al País Basc, a València, bueno, en general, sinó que jo crec que la solució és reformar Espanya i que els catalans no ens quedem com a espectadors del que està passant a Madrid, sinó com a protagonistes i com a líders de també d'un impuls, d'un canvi, com sempre ha fet els representants de Catalunya. No? Inés Arrimadas, vostè és la cap de l'oposició, per tant, vostè té la responsabilitat de donar una alternativa. Quina alternativa li dona a les persones que han sortit al carrer durant 5 anys seguits, siguin menys o més, perquè aquesta és una discussió bastant absurda a hores d'ara, per poder realment solucionar l'encaix de Catalunya a Espanya. Quin és el dibuix exacte de Ciutadans? I perquè és clarament no el referèndum d'autodeterminació. Nosaltres no treballarem perquè Catalunya surti d'Espanya i de la Unió Europea. Però llavors vostè què proposa? Qui vulgui treballar, acabo d'explicar que proposem reformar Espanya. Canviar tot el que li acabo d'explicar, és a dir, nosaltres hem fet un acord amb el Partit Popular i amb el Partit Socialista perquè totes aquestes qüestions que podem criticar a totes les tertúlies, que és que això no es fa a Madrid, doncs ara no hi ha majoria absoluta de ningú. Ara depenen els vells partits de vots de partits nous i, en el nostre cas, d'un partit que ha nascut a Catalunya, que té un president català, que té un portaveu parlamentari català, que té una executiva nacional amb moltíssima gent de Catalunya i que sabem el que necessitem a Catalunya. Això és la nostra aposta, que és molt més realista i molt més factible que el que va dir el senyor Puigdemont ahir, que jo crec, amb tot el respecte, que ni ell s'ho creu, que és que l'any que ve es declararà la independència. Miri, no és fàcil el camí que nosaltres proposem, però és que ara sí que tenim majories alternatives per fer-ho. I Convergència va dir que no.
va dir que no a Pedro Sánchez, va dir que no a l'acord amb el Partit Popular i, per tant, va dir que no a que els autònoms tinguin menys quota, a que podem augmentar la baixa de maternitat, que jo crec que a totes les dones que vulguin ser mares els interessarà aquesta mesura. A mi m'interessa, per cert. Què vol dir que li interessa, per cert? Home, que vol tornar a ser mare? Tornar, jo no en tinc. Ah, vostè encara no en té, és veritat. No, jo no en tinc. Vol ser mare ara? Home, m'agradaria, però és veritat que no hi ha facilitats per tenir fills en aquest país. No és una sorpresa que després estiguem a la cua en quant a natalitat, perquè no hi ha ajudes, perquè la baixa de maternitat i de paternitat doncs, no té res a veure amb la resta de països de la Unió Europea. També hem parlat d'aprovar la dació en pagament. Vostè s'imagina que aquesta és la primera vegada que el PP reconeix que s'ha d'aprovar la dació en pagament? Inés, doncs totes... No, però... No es posi... Està en clau campanya electoral, a veure. Perdoni, vostè m'ha preguntat quina és la nostra alternativa. Sí. La nostra alternativa és això. És una reforma constitucional. Però què és una reforma constitucional? La reforma constitucional... És que la reforma constitucional no diu res, senyora Arrimadas. No, això li pot preguntar al federalisme del Partit Socialista, que encara no sabem. Per tant, jo li pregunto, quina és la proposta? La nostra reforma constitucional es tracta, primer, de separar molt bé quines són les competències de cada administració pública. Que això ara mateix no és així. Tenim unes duplicitats i uns criteris que ben bé el ciutadà no sap ben bé a qui demanar explicacions de determinades competències. Quines seran les competències exclusives de Catalunya si vostès poguessin reformar la Constitució? Nosaltres creiem que hi ha moltes exclusives de Catalunya, però jo crec que s'han de garantir el finançament, que jo crec que el que més li importa a la gent és tenir suficient finançament, un finançament adient per tenir les competències més bàsiques, que són la sanitat, l'educació, els serveis socials, etc. Això ha d'anar acompanyat d'un sistema de finançament nou, que ja el PP i el PSOE ja s'ha acabat, ja han d'obrir aquest meló. Nosaltres no podem esperar més i crec que Espanya no pot esperar més d'obrir aquest meló, que jo sé que no els hi agrada gaire perquè ha costat molt ficar-lo als acords amb ells, però això s'ha d'obrir. Hem de parlar també a la reforma constitucional de garantir drets, perquè tenim molts drets a la Constitució que després no tenen una aplicació pràctica perquè no hi ha els mecanismes per fer-los efectius. No? És a dir, s'ha d'actualitzar la Constitució? Sí. S'ha de parlar de moltes coses? Sí. S'ha de millorar el sistema de finançament? Sí. I aquesta és la nostra alternativa. No, nosaltres el que considerem és que, per exemple, el sistema que tenen a Alemanya és un bon sistema de finançament per a les comunitats autònomes. Jo crec que amb la integració fiscal europea, que ve, no sabem quan, però vindrà, doncs no podem fer plantejaments que no tinguin un encaix dintre de la integració fiscal. I a més, és que a mi em sembla que podem fer un sistema més just, més transparent, on hi hagi més autonomia fiscal. Principi d'ordinalitat? Jo crec que s'ha de corregir injustícia que tenim ara mateix al sistema de finançament. Per tant, sí, principi d'ordinalitat. Nosaltres no li diem ordinalitat, però sí que seria un principi que garantiria que després del repartiment doncs, hi hagi més justícia que no tenim ara, no? Perquè és un sistema que, a més, té molta força opacitat i no garanteix això. Però també li dic una cosa. Jo vull que Catalunya tingui més diners i que la Generalitat de Catalunya tingui més diners, com crec que d'altres comunitats autònomes ho poden defensar. Però per mi és tan important quants diners tindrem de més que en què destinem aquests diners. Perquè a Catalunya el que passa és que tenim més xiringuitos polítics que cap altra comunitat autònoma, cap altra, i miri que n'hi ha a tot arreu. Quin és el seu concepte de xiringuito polític? Doncs aquestes entitats públiques que no tenen una relació directa amb el servei bàsic del ciutadà, és a dir, no estem parlant de metges, ni d'infermeres, ni de bombers, ni de professors, estem parlant d'entitats que la gent no sap ni que existeixen. Quines? Moltíssimes. Quines? Moltíssimes. Tenim concerts. A mi em sembla que no cal tenir ajuntaments, consells comarcals, tots els organismes autònoms, les empreses públiques que depenen de tot això, la Diputació, la delegació provincial del govern de la Generalitat, la delegació provincial del govern d'Espanya, senyora la Arrimadas. Comunitat autònoma. I a més, jo crec que es podria fer una eliminació de duplicitats. Jo sé que potser això no és el les tema. Les diputacions se les han menjat vostès amb patates en l'acord amb el Partit Popular? No, menjat no. Nosaltres el que hem pogut aconseguir, perquè sembla que això de tocar les diputacions als vells partits, ni a Convergència, perquè també en controlen aquí a Catalunya, Convergència, PP i Partit Socialista no volen ni sentir parlar
d'eliminar xiringuitos polítics. Però, no volen. Parlar de xiringuitos polítics i, també, i llistar ajuntaments i consells comarcals, senyora Arrimadas? No, jo no dic que això siguin xiringuitos polítics. Ho he llistat aquí, he començat per aquí. Potser m'he explicat molt malament. A més de tota aquesta estructura, que ja és força estructura, tenim un munt d'entitats que ni la gent no sap ni que existeixen, que són organismes autònoms, que són consorcis, i jo crec que s'ha de fer un llistat d'entitats que tenen un finançament públic i s'ha d'anar a eliminar duplicitats. També crec que sobra, o sigui, que sobren nivells administratius que fan més o menys el mateix. I dintre d'aquests nivells també hi ha funcionaris que fan molt bona feina, i el que hem de fer és garantir serveis i potser mantenir els funcionaris que donen aquests serveis i eliminar andullats i persones de partit que no tenen una relació directa amb un servei bàsic. Jo vull més serveis pels ciutadans i menys estructures polítiques. Però, clar, aquest debat no interessa ni al senyor Puigdemont, ni a Convergència, ni al PP, ni al Partit Socialista. Amb el Partit Socialista van aconseguir l'acord de dir que hi ha duplicitats administratives i les hem de reduir. Amb el Partit Popular costa una miqueta més, però ja s'han compromès a eliminar determinades qüestions i a reduir les despeses supèrflues de determinades entitats. És perfecte? No, però és molt millor del que tenim. És la nostra aposta. Qui vulgui destinar 6 o 7 o 8 anys més parlant d'independència i de referèndum, que ho faci. Jo crec que no anirem enlloc. I crec que estem malbaratant una oportunitat històrica d'un canvi de majories al Congrés, on els catalans, perquè nosaltres tenim molts catalans dintre del partit, podríem haver estat determinants en la configuració del full de ruta del nou govern d'Espanya. Però Convergència no ha volgut, perquè només vol parlar del referèndum. Jo ho entenc. Jo crec que el senyor Puigdemont no vol parlar de xiringuitos, no vol parlar de corrupció, no vol parlar... ahir em vaig reunir amb unes persones... Perquè això són problemes de la gent, més enllà del referèndum. A Catalunya es podria tenir 500 noves places de funcionaris de justícia, que els diners ja estan consignats per part del Ministeri, per tant no és un problema de diners. I el senyor Vostès Carlos, ho van pactar això amb el Partit Popular i amb el PSOE, això, en l'acord? Els 500 funcionaris, sí. Això ja està aprovat. Això no cal pactar-lo perquè ja està consignat els diners. Això li van fer una pregunta al senyor Carles Mundó i va reconèixer que la Generalitat no convocava aquestes places, i a més això, si algú ho vol mirar, d'abril d'aquest any, a una pregunta parlamentària al ple del Parlament. Va reconèixer que no es convocaven aquestes places perquè després venia molta gent de fora de Catalunya i, clar, quan passaven uns anys, tornaven a demanar a marxar i que això, clar, que aquesta mobilitat no, que ells preferien doncs ja esperar per fer un altre procediment. Podria haver 500 noves places de funcionaris de presons. Estan els diners del Ministeri, això no és un tema de diners, i el senyor Mundó reconeix a l'abril d'aquest any al Parlament que no ho fa. Bé, això ho hem de tapar tot amb un discurs de banderes i de referèndum, o podem parlar també de fer una miqueta d'autocrítica? Parlarem amb el conseller de Justícia, Carles Mundó, perquè ens confirmi valdrà total la pena. Escolti'm una cosa, molt bé. Ara m'ha dit el que vostè faria, però també ens ha d'explicar a Inés Arrimadas, perquè representa 25 diputats i diputades dels 135 que hi ha al Parlament, i per tant és el grup majoritari més nombrós després de Junts pel Sí, què faran si Carles Puigdemont, el govern de Junts pel Sí i els 10 diputats i diputades de la CUP decideixen que van a un referèndum que sigui vinculant i que, per tant, el Parlament de Catalunya obeirà allò que marqui aquest referèndum, encara que no sigui pactat amb l'Estat. Què faran vostès? Doncs nosaltres, com a demòcrates, el que farem és fer servir tots els instruments polítics que tenim al nostre abast. Quins són? Què faran? Doncs, què tenen previst? A veure, jo espero que el senyor Puigdemont no es pensi realment que ell està legitimat per fer el que vol. Perquè això del programa electoral a mi em fa molta gràcia. És a dir, jo crec que s'han de complir els programes electorals. I, de fet, portem molts anys que tothom posa el que vol i després governa amb majoria absoluta i no ho fa. Però posar-lo al programa electoral ho pots fer o no en funció de si sigui legal. És a dir, un partit es pot presentar a les eleccions i dir que no complirà les directives europees medioambientals, però no ho podrà fer perquè això és il·legal. El president Puigdemont va dir que la llei de transitorietat jurídica fa que no hi hagi cap buit legal i que es passarà d'una legalitat
a l'altre, i que per tant no hi haurà cap moment de buit legal. Però de veritat, algú es pensa que es pot fer això? Algú es pensa que es pot fer una agència de seguretat social de manera unilateral? Algú es pensa que es pot fer una hisenda pròpia de manera unilateral i que després puguin obligar els funcionaris a complir amb aquesta hisenda i no complir amb els requisits de la hisenda legal i democràtica del govern d'Espanya? Però algú es pensa això? Que obligaran els funcionaris? Que obliguen a anar la gent a ficar els impostos? Perquè quan ho han demanat de manera voluntària, no sé si vam arribar a un centenar de persones que ho van fer voluntàriament. Jo crec, sincerament, que el senyor Puigdemont està compromès personalment amb l'independentisme i amb l'independència. Jo crec que ell s'ho creu, però jo crec que el que no es creu és que podrà fer això. I unes eleccions constituents que donessin com a majoria parlamentària de manera clara una altra vegada la independència i fes una declaració unilateral? Home, per descomptat que no donarem suport a una declaració unilateral. I a més és que em fa molta gràcia perquè... Però què farien? Se n'anirien del Parlament, vostès? Home, nosaltres faríem servir tots els nostres instruments democràtics, jurídics i polítics que tenim al nostre abast. Però quins serien? Home, doncs si podem anar al Tribunal Constitucional o a la Justícia, etc. I després... políticament, és a dir, donar una alternativa i explicar a la gent que això no es pot fer, que no hi ha cap referent de declaració unilateral que pugui ser aplicable a Barcelona, a Catalunya. Però un cop es fes, vostès acceptarien els resultats d'unes eleccions constituents que el poble de Catalunya digués sí, volem una república? Què farien vostès? Unes eleccions serien unes eleccions autonòmiques, però no vam tenir unes eleccions plebiscitàries. Jo crec que ens estem creant un vocabulari. O sigui, hem passat d'unes eleccions plebiscitàries ara unes eleccions constituents. I a més li dic una cosa, que al senyor Puigdemont no li agrada que recordi, però que ho recordaré. A les eleccions passades, Junts pel Sí i la CUP van treure menys vots que els quatre grups de l'oposició. Tot el que estan fent perquè diuen que tenen una majoria, tenen una majoria d'escons, però no tenen una majoria de vots. Però vostè sap que en aquesta manifestació de diumenge hi havia molts membres... Estem parlant d'eleccions, estem parlant d'eleccions constituents i de plebiscitàries, doncs deixi'm que diga, perquè hi ha molta gent que se sorprèn amb aquesta... Però és que a Catalunya sí que es pot, quan vostès diuen això, aixequen el braç i diuen no ens compteu amb vosaltres, sisplau. No, és que jo no vull dir que els quatre grups de l'oposició pensen de la mateixa manera, ni molt menys, però aquestes lleis de transitorietat jurídica s'estan aprovant només amb els vots de Junts pel Sí i la CUP, perquè Catalunya Sí que es Pot no està donant suport i està votant que no. Per tant, quan s'aprova una llei d'aquestes al Parlament amb una majoria d'escons, no tenen una majoria de vots enrere. I la gent que està d'acord amb això, la gent que està d'acord amb aquesta llei electoral que et permet tenir més escons amb menys vots, és la que dona després lliçons de democràcia als altres. Això també, és a dir, el sistema electoral és el mateix aquí que a Espanya, senyora Arrimadas. Sí, el que passa és que el que no hem vist mai al Congrés dels Diputats, mai, és que es pugui tenir més escons amb menys vots. Una majoria, sí que ho hem vist. No, vull dir del govern. Clar que ho hem vist. Els partits nacionalistes tenen més escons amb altres partits. I pregunti-li a Izquierda Unida la situació que té, que a vegades té dos escons tenint molt més vots. I el critiquem aquí i allà. I el portem al programa electoral aquí i allà. El que passa és que són demòcrates i ho accepten, perquè és una llei, perquè és una llei que no està recorreguda i que és constitucional. Però que a mi em diguin que fer servir un nombre d'escons que no té una majoria de vots és la manera de justificar determinades qüestions, home, deixi'm que ho dubtim molt, no? Per això li ho dic, perquè com que vostè es diu, nosaltres som demòcrates i és un partit que es diu Ciutadans i per tant que té la ciutadania en el nucli de les seves prioritats, si la ciutadania de Catalunya en unes eleccions constituents vota volem ser república, vostès respectaran aquests resultats o no? Nosaltres respectarem les lleis democràtiques i respectarem el resultat de les eleccions catalanes sempre que sigui per constituir un nou Parlament i un nou govern. És com les eleccions municipals. Clar que s'ha de respectar el resultat, però per exercir el govern d'una ciutat, no per declarar una república dintre d'una ciutat, no? Però si la ciutadania vol constituir un nou estat, vostès respectaran aquests resultats? La ciutadania és una cosa molt genèrica. Els que van a les urnes a votar. Els que van a les urnes a votar, de moment, a totes les eleccions catalanes, mai ha guanyat una opció independentista. Però jo li pregunto, senyora Arrimadas, no em capgiri les coses. No, si no capgiro. Sí, que ho està fent. No, ho està fent molt bé, però ho està fent. No. Si jo li dic,
si hi ha unes eleccions constituents... Que no pot haver eleccions constituents. Tornem a la realitat. Tindrem eleccions catalanes, com sempre, que tenim moltes competències, que podem formar un Parlament per sort, senyora, perquè Arrimadas, ja vam recuperar les institucions democràtiques, podem fer moltíssimes coses, podem arribar a acords, però no es pot declarar la independència des d'un Parlament que és, senyora, de Arrimadas, Catalunya, perquè no té aquesta competència. Vostè pot tancar els ulls a la realitat, però... Crec que tantes vegades... jo li faig una pregunta. President. Jo li faig una pregunta. Si la ciutadania de Catalunya, amb unes eleccions, vostè en dirà autonòmiques, ells en diran constituents, en el seu programa electoral, les formacions polítiques que defensen la creació d'una república catalana obtenen la majoria de vots i escons... Ara introduïm el vots. Vots i escons. No, no, jo estic fent una pregunta. Això no soc la seva oposició. Això és un avanç periodista. Respecte al que diu el Puigdemont. Si és, jo li pregunto, si treuen una majoria en vots i escons, Ciutadans respectarà els resultats... Per declarar la independència? Sí. Evidentment que no. Per tant, és que, però, és que això atenta amb els drets dels ciutadans també de Catalunya. Però evidentment que no respectarà els resultats d'unes eleccions. Home, clar, que respectarà els resultats d'unes eleccions per constituir un Parlament i per tenir un govern de la Generalitat que té moltes competències, clar que sí. Però si té el mandat sempre, aquell Parlament però de què fer... mandat? Però tornem una altra vegada. El que posi el programa electoral s'ha de complir sempre. I més quan es té majoria absoluta. Per tant, si el seu programa electoral diu hem de fer una república... Però si em deixa acabar la frase, perquè si no agafem aquest tall i llavors no té sentit el que ha dit. S'ha de complir sempre, i s'haurien de complir més els programes electorals, sobretot quan es té majoria absoluta, però sempre que sigui una cosa legal. Si dintre el programa electoral del senyor Puigdemont o dels senyors de la CUP posa que tiraran a terra tots els edificis que estiguin a prop de la costa, per exemple, perquè no els hi agrada, per molt que ho posi el programa electoral, no es podrà portar a terme. Entenem les regles bàsiques? O sigui, ara sí, jo dic una cosa. El que no podem fer, com molt bé deia vostè, és tancar els ulls a la realitat. Perquè el diumenge va sortir molta gent de nou al carrer a demanar independència. Menys, segurament, molta gent. Moltíssima. I això és una realitat. I és el que li diem nosaltres al Partit Popular. És a dir, que això no se solucionarà sol. Que això, per solucionar-lo, s'ha de fer política. Ara, vostè em diu, la solució què és? Demanar un referèndum d'independència? Per nosaltres no, perquè portem així des de l'any 2010. S'ha aconseguit alguna cosa? No. S'ha demanat moltes vegades. S'ha demanat moltes vegades. No seria la solució, senyora Arrimadas? Jo crec que no és la solució. Comptar-nos i saber quanta gent ho vol i quan no. Jo crec que no. Per què? Respecto a la gent que ho pensi, però no és la nostra solució. Però per què? Perquè jo crec que el problema de Catalunya no depèn... Els problemes dels ciutadans que s'estan sentint ara mateix no és... la seva pertinença o no a Espanya ni la nostra relació o no a Espanya. Hi ha gent que pensa que sí. Sí, i ho respecto. Que viurien millor si tinguessin un estat propi. I ho respecto. Moltíssima gent. Mai majoria, però moltíssima gent. I jo crec que no seria així. Per tant, qui vulgui la independència o qui vulgui donar com a solució a Catalunya fer un referèndum que és molt legítim i molt respectable, que ho faci. Quan ens presentem a les eleccions catalanes, quan toqui, probablement l'any que ve, una altra vegada, la quarta vegada en 7 anys. Perica batrà el rècord al Congrés espanyol en 3 vegades en unes eleccions. Espero que no, però tant que ens queixem del Congrés de Diputats, aquí ja estem planificant les quartes. Ens sembla igual de dolent aquí que allà. I estem intentant sempre evitar unes terceres eleccions, igual que vam intentar evitar unes segones eleccions, perquè ens sembla que és una situació que, a més, no afavoreix la solució del que està passant aquí a Catalunya. També ho hem dit moltes vegades. Sense un nou govern d'Espanya, amb un full de reformes d'Espanya i en un altre tarannà més obert al diàleg, evidentment això no se solucionarà. Però li vull dir, és la solució per nosaltres? No. Qui vulgui dir als catalans que la seva aposta és seguir demanant un referèndum d'independència o ja declarar directament la independència, que ho faci. A nosaltres no ens poden demanar que ens afegim a aquesta solució perquè no, per nosaltres no és la solució. Ara, ens hem de quedar igual com fa el PP, l'immobilisme, pensar que això és un grapat de persones que no té importància? No. Ahir, de nou, insisteixo, va sortir moltíssima gent al carrer. Gent molta, que és amics meus que van sortir al carrer a demanar independència. Per tant, hem de donar una solució política a tot això? Sí. Quina és la nostra solució política? Reformar Espanya i aconseguir aquestes reivindicacions que des de la ciutadania, des de la política, es té des de fa molts anys, però que no s'han pogut aconseguir mai i que ara
tenim una nova distribució parlamentària per aconseguir aquests objectius. Ara bé, el que no farem és deixar de fer autocrítica, perquè aquí nosaltres m'agradaria... Jo, si podem parlar d'altres coses també, que no... Porta notes, però és que, senyora cap de l'oposició, m'ha de donar algunes respostes d'algunes altres coses. Jo crec que li he respost, no? Sí, però m'ha de donar respostes d'algunes altres coses. I una de molt important. Si Carme Forcadell és inhabilitada, Ciutadans farà costat a la presidenta del Parlament de Catalunya o no? Nosaltres, si es fa aquesta decisió, que no ho sabem encara, doncs, evidentment, com sempre, estarem al costat de que els polítics siguem com un ciutadà normal. És a dir, hi ha gent que ens està sentint que té multes d'Hisenda, que té autònoms que tenen embargades els seus comptes corrents. M'està dient que podem donar sortir un costat a tota la gent que no compleix amb la justícia? No. Vostè creu que Carme Forcadell ha incomplert amb la justícia per posar a votació les conclusions d'una comissió de procés constituent, senyora Arrimadas? Això ho dirà la justícia i jo no ho he de dir. Si em pregunta si a mi m'agrada aquesta situació, no. A mi m'agradaria tenir una presidenta del Parlament inhabilitada? No. M'agrada tenir un expresident... Però què farà Ciutadans? No li pregunto el que li agrada i el que no. Què farà Ciutadans? Sí, m'agradaria també dir-ho, no? Jo vull dir-ho, perquè la gent potser hi ha algú que gaudeix amb aquesta situació. Potser hi ha algú que busca aquesta situació. Nosaltres no, perquè sabem que això no ajuda. Però, clar, a mi no m'agrada tenir una presidenta del Parlament inhabilitada, ni m'agrada tenir una presidenta del Parlament que es pensi que pot fer el que vulgui. O sigui, si els ciutadans que s'estan sentint no poden fer el que volen i han de complir determinades normes, per què els polítics podem estar per sobre de tot això? Però no ha fet el que va voler la Junta de Portaveus del Parlament de Catalunya perquè no va prendre les decisions Carme Forcadell-Soleta? No, la Junta de Portaveus no. La Junta de Portaveus es va negar a prendre aquesta decisió. La mesa del Parlament... La mesa, perdó. Es va negar a fer aquesta decisió perquè sabien, aquí parlem molt de valentia, però després els membres de la mesa del Parlament dir, la mesa del Parlament, per descomptat no el nostre representant, que va deixar clar quin era el seu posicionament, però la mesa del Parlament no va voler acceptar aquesta decisió ni va voler prendre aquesta decisió, perquè sabien que això podria incórrer en conseqüències, òbviament. I què van fer? Per passar la responsabilitat al ple del Parlament. Però qui té la responsabilitat última de què es vota i què no es vota és la presidenta del Parlament. Per tant, aquesta situació és bona? No, però és que no és bo tenir una presidenta del Parlament que pensa que pot fer el que vulgui, igual que l'expresident Mas. A mi m'agrada tenir un expresident de la Generalitat de Catalunya imputat? No, no m'agrada. I tant de bo no fos així, però és que no m'agrada que l'expresident de la Generalitat es pensi que es pot saltar la llei. És a dir, és que estem ja en una dinàmica que jo crec que hem arribat a la conclusió que els polítics sí que podem fer el que vulguem. I jo crec que això és un error. Doncs si la presidenta, deixi'm-ho preguntar d'una altra manera, si la presidenta Carme Forcadell fos inhabilitada, que no sabem quan, perquè segur que coincidirà amb el calendari de les terceres eleccions a conveniència d'uns i altres, com sempre passa, Ciutadans, què? Perquè si hi ha eleccions s'esperaran a inhabilitar o a decidir fins que hagin passat les terceres eleccions espanyoles, no fos cas que la decisió vagi a perjudicar uns o altres. Jo no sé. La veig molt informada. No, és evident que al final sempre coincideixen els tempos, no se sap miraculosament com. El que hem de fer és despolititzar la justícia d'una vegada per doncs, totes. Doncs miri, això sí que és bastant urgent. Doncs, però aquí també, perquè nosaltres aquí al Parlament, que el Tribunal Constitucional s'ha de despolititzar, evident. Sí, però vostès ho troben tot... Home, clar, és que hem de respectar... I no se'l sent mai dir que tenim un tribunal constitucional en mans d'algú que era exmilitant d'un partit polític que era un partit popular. Mai. Nosaltres... Que no se'ls veu crítics amb les sentències. Una altra cosa és que no surti als mitjans, però que ho hem criticat... Té els mitjans a la seva disposició, com bé sap, senyora Arrimadas. Doncs aprofito per dir que portem des de fa molts anys el programa electoral de despolitització de la justícia, que hem incorporat millores en aquest sentit amb els acords amb el PP i el PSOE. Millores. Que no, millores, clar. No radicals. Bueno, radicals. A veure, la despolitització del Consell General del Poder Judicial ens sembla una cosa molt important. Hem tornat al que ja havia decidit el govern Aznar fa un munt d'anys. Perdó,
No, no és el govern Aznar. Això es va fer a la legislatura passada amb el suport del Partit Socialista. Sí, però... Tot s'ha de recordar. Bueno, dit això... No és una reforma trencadora, deixi'm-ho dir. Home, ja hem aconseguit moltes coses amb l'acord del PP-PSOE. Això no és el programa electoral, és l'acord que hem pogut aconseguir amb dos vells partits que no volien ni parlar-ne de tot això, eh? I ja li explicaré coses de les negociacions. S'ha de despolititzar el Tribunal Constitucional? Clar. Ara, els tribunals superiors de justícia també, perquè vostè sap que a Catalunya el Parlament es tria, els polítics, els representants, diputats, triem els membres del Tribunal Superior de Justícia. Vostè sí, ho sap, això, no? Igual que la resta d'Espanya. Què passa aquí? Que nosaltres hem presentat aquí, al Parlament, una proposta perquè això deixi de ser així, i sorpresa, Convergència i Esquerra voten en contra. És a dir, està polititzat, o sigui, el Tribunal Constitucional és triat per diputats al Congrés? Sí. Això hauria de canviar? Sí. Però també els Tribunals Superiors de Justícia. Ara, s'han de complir les sentències del Tribunal Superior de Justícia? Per descomptat. Per descomptat. M'agradaria i no posar que... mai en dubte la seva legitimitat judicial. Perquè això s'ha de complir. Mentre que no ho canviem democràticament al Parlament. O, bueno, al Parlament i el Congrés. M'agradaria molt que la cap de l'oposició, Inés Arrimadas, valorés dues qüestions més. Declaracions del ministre d'Exteriors, José Manuel García Margallo. De una crisis se sale. De un ataque terrorista se supera. Pero de la disolución de España eso es absolutamente irreversible. Inés Arrimadas coincideix en comparar el terrorisme i dir que es pot superar un atac terrorista i, en canvi, no la independència. Home, per descomptat que no. Jo és que a vegades no sé... En què s'està pensant quan es diu determinades qüestions, no? Amb aquest és amb el govern en què vostès estarien disposats a fer un pacte de govern. Nosaltres el que volem és que Espanya tingui un govern. I, a més, és a canvi d'un pacte, d'unes reformes que el Partit Popular no ha fet mai amb majoria absoluta. Un govern amb persones, com el ministre García Margallo, bueno, Jorge Fernández Díaz? No hem entrat a valorar les persones, però, evidentment, no serien els nostres ministres, perquè, com més, li sap? Dic... No serien els nostres ministres. Però serien d'un govern al qual vostès haurien fet possible. No, nosaltres el que faríem és una investidura per tenir un govern amb un full de ruta que seria bo pels catalans i per la resta d'espanyols. A mi m'encantaria guanyar les eleccions per majoria absoluta, però com que això no ha estat possible, i ho respectem, el que fem és política realista amb el que tenim. Vam intentar un govern amb el Partit Socialista, el Partit Popular va dir que no, Convergència, Esquerra, van dir que no, o sigui que no ho van fer possible, tant que parlen de treure el Partit Popular, doncs van tenir una oportunitat i no ho van fer, i hem intentat arribar a un altre acord amb un partit que ha quedat primer a les eleccions. Perquè apliquessin el seu programa electoral o fessin el mateix dels 4 anys anteriors? No. Amb un full de ruta, compromesos amb reformes que són bones pels catalans, insisteixo. Revertir l'amnistia fiscal, vam aconseguir que el Partit Popular reconegués que això s'havia de revertir. En aquestes negociacions amb el Partit Popular, senyora Arrimadas... A mi és que m'agrada molt parlar de contingut i perquè sembla l'acord. És un acord no amb el Partit Popular, és un acord de contingut. Bueno, però, perdoni, però és de contingut quins són els perfils que fan possible, per exemple, el cas Sòria, en el cas de Luis de Guindos, o declaracions com les que acabem de sentir. Clar, o... declaracions. Això també. És contingut, és que, no? No, això no. No és contingut? El que nosaltres qui hem pactat... gestiona els afers públics i les estructures d'estat? El contingut que nosaltres hem pactat amb el Partit Socialista i amb el Partit Popular, que per cert és un 70% igual, tant que diuen que són molt diferents i tal, hem aconseguit un espai transversal que representaria a 16 milions de persones a tota Espanya, que serien aquest 70% de l'acord. Això no parla de ministres, això parla de que hi hauria un govern en minoria, un govern del Partit Popular en minoria, que podria estar controlat per l'oposició al Congrés dels Diputats. I atenció al que diu Felipe González, senyora Arrimadas, atenció al que diu. 2 eleccions seguidas sin formación de gobierno, la amenaza de ir a una tercera, incluso la amenaza de ir a una tercera con los mismos candidatos encabezando las listas. O sea que van a tener que explicarle por tercera vez a los ciudadanos, tienen que volver a votar porque parece que se equivocaron. Sería más razonable que dijeran, bueno, lo hemos intentado 2 veces, no vamos a volver a intentar. Pues... Tots fora, senyora Arrimadas, tots fora. Els 4 candidats. Jo crec que... Si hi ha terceres eleccions, canvi de líders. Mira, nosaltres tenim la sort d'estar en un partit que fa primàries. Per tant, si la militància de Ciutadans vol fer fora a l'Albert,
té l'oportunitat de fer-ho. Podrien fer primàries per veure si el revaliden? Nosaltres sempre fem primàries. No, però ho farien davant d'unes terceres? És que sempre han fet primàries. També és veritat que estem parlant de repetició d'eleccions, però el suport que sempre s'ha de donar al candidat sempre ho fem, fins i tot amb una repetició d'eleccions. És veritat ara que no... Ara no ho recordo molt bé, però del 20 del 26J, vostès van fer primàries una altra vegada per revalidar Albert Rivera? Vam fer el Consell General, que és la representació de tota la militància. Però vam fer primàries, som l'únic, i a més a més m'agrada que ho digui, perquè m'agrada recordar que som l'únic partit, l'únic que fem primàries, no només al candidat, que això ara ho fan més partits, per sort, sinó que ho fem per tots els primers 5 candidats de cada província. Per tant, ara tornarien província. A fer primàries per unes terceres? Si és una repetició d'eleccions, no dona temps a fer tot aquest procés, i a més és que no hi ha hagut legislatura, és a dir, és una repetició d'eleccions, per tant, és una repetició del procés de primàries, aquest llarg que li dic de 5 membres de cada província. I com sabem si la militància aprova la gestió que dels pactes amb PSOE i PP ha fet Albert Rivera? Home, perquè es fa una reunió del Consell General, òbviament. Per tant, mantindrien Albert Rivera. No està d'acord amb Felipe González que el fracàs portaria associat... Si hi ha un líder que ha demostrat que no pensa en el seu lloc ni en el seu partit i que està disposat a cedir i pactar, que és el que ens demana la gent, perquè la gent al carrer no ens demana no pacteu, aneu a terceres eleccions. A mi això no m'ho diuen. A mi em diuen pacteu, home, arribeu a un acord, encara que sigui en minoria, si us plau, poseu en marxa el país, tal i qual. Doncs l'únic partit que ha fet això és el partit del senyor Albert Rivera. El senyor Rajoy, quan no és ell, bloqueja l'acord amb el Partit Socialista. I el senyor Sánchez, quan no és ell, bloqueja l'acord amb qualsevol altre partit. Home, podem deixar els maximalismes, podem acceptar que no tenim una majoria absoluta, per sort, al meu entendre, i podem acceptar que ens hem de posar d'acord, que hem de tornar a dialogar llei per llei, mesura per mesura. Podem fer-ho? Jo crec que hauríem de fer-ho. I a més, tornant a Catalunya, és que si no hi ha un nou govern d'Espanya que comenci a canviar una miqueta tot això i que reformi aquest país i que entengui que hi ha reivindicacions legítimes dels catalans que s'han d'escoltar. O sigui, jo crec que el tema del corredor mediterrani, per exemple, és una cosa que no pot esperar més, que s'hauria d'acabar fa molts anys. Què creu que passarà si no es posa en marxa Espanya? Catalunya, hi ha risc de que se'n vagi realment com reconeixia Albert Rivera? Bueno, Albert Rivera... Deia, hi ha un desafiament? Home, hi ha una situació que s'ha de resoldre, òbviament. No farem com fa el Partit Popular, que és que jo no sé si no l'informen bé els companys del Partit Popular de Catalunya, els membres del Partit Popular que estan al Congrés, però és que això s'ha d'abordar. És a dir, insisteixo, és que hi ha una realitat, no dic que sigui majoritària, perquè no és una majoria, però és que és moltíssima gent que pensa que els seus problemes venen de la nostra pertinença a Espanya i que sortint d'Espanya a la Unió Europea se solucionaran. Jo no ho comparteixo, però ho respecto. I s'ha de donar solucions. Ara, la nostra solució és dir que sí, acceptar que es declari l'independència? Home, entendrà que no. I tampoc és el referèndum. I tampoc és el referèndum, perquè portem parlant de referèndum des de l'any 2010. S'ha aconseguit alguna cosa? No, perquè Espanya no l'ha volgut pactar, senyora Arrimadas. Bueno, Espanya, els representants dels ciutadans també... PSOE, PP, Ciutadans, ho han bloquejat. També representem els catalans al Congrés. Sí, però vull dir que s'ha bloquejat a les Corts Espanyoles, sempre. Bueno, s'ha bloquejat. És que jo entenc que igual que a Itàlia no es fa, igual que a Texas el senyor Obama va dir que no... S'ha fet a Gran Bretanya, s'ha fet al Canadà... Ha estat una solució el Brexit? No parlo del Brexit, estava parlant d'Escòcia, senyora Arrimadas. Ha estat una solució d'alguna cosa? Sí. Jo crec que no. De que saben exactament... Del Brexit? No parlo del Brexit. Ara després del Brexit, és a dir, qui vulgui apostar per un referèndum és molt legítim. Jo ho respecto molt, però no és la nostra solució. A mi m'agradaria parlar de reformes a Espanya... Però saben on són, senyora Arrimadas? S'han comptat a les urnes i no ha passat res. La convivència a Escòcia no té cap problema en aquests moments. A mi m'agradaria també ahir sentint l'entrevista del president, que no la vaig poder sentir en directe perquè estava en un altre lloc, però a la nit, el senyor president i molts dels seus consellers al Parlament aquesta legislatura ja havien dit que el referèndum estava superat. És a dir, el senyor Romeva... El novembre de l'any passat va dir al Parlament que el referèndum, la proposta del referèndum, ha quedat ja superat per les urnes del 27 de setembre i del 9N. Ara tornem a parlar de referèndum. Serà perquè saben que no poden avançar més? Serà perquè saben que no poden complir allò que han dit que farien? Perquè jo he sentit al Parlament, i això està transcrit, és l'avantatge que té, que el referèndum ja s'havia passat, perquè ja s'havia guanyat el 27 de setembre les eleccions plebiscitàries.
Ara sembla que no, ara sembla que tornem enrere. De veritat volem tornar enrere? Perquè si a més diuen un referèndum unilateral, què va ser el que es va fer el 9-N? És a dir, tornarem a parlar un any, dos anys, tres anys més per organitzar un 9-N? No, és no, dir, el president Puigdemont ahir va dir que o juny 2017 o setembre constituents, eh? Això sí que ho va dir claríssim, bueno, eh? El tema senyora és, Arrimadas, ni un any, ni dos, ni tres. És a dir, aquests són els terminis. El tema és que hi ha una realitat que s'ha de mirar als ulls. Igual que el PP ha de mirar una realitat que no vol mirar i no vol reconèixer, i fan determinades declaracions a vegades que jo dic no ho entenc, el president ha de mirar la realitat. Mm. I la realitat és que no podrà declarar la independència. La realitat és que és un polític dintre d'un país de la Unió Europea i ha de respectar les regles democràtiques. Potser no li agrada, però és la realitat. I jo crec que hem de passar de la política ficció a fer la política possible. És perfecte? No. El que nosaltres proposem és fàcil, ràpid, senzill? No. Però em sembla que és molt més realista i molt més factible que dir, com va dir el senyor Puigdemont ahir, que l'any que ve, l'11 de setembre, estarem celebrant la independència. Jo crec que fins i tot per la gent que legítimament, que jo crec que és tota, no?, la que defensa la independència, jo crec que això és una miqueta una presa de pèl, perquè ells després reconeixen que això no ho podran fer, que tenen molts dubtes, que esperen que hi hagi un govern d'Espanya a veure si podem fer alguna cosa. És a dir, no podem dir a la gent una cosa que sabem que no es produirà. Jo ofereixo, i Ciutadans ofereix, una altra solució, que és reformem Espanya, aprofitem el canvi de majories. Podríem haver-ho fet si els diputats d'aquests partits haguessin volgut. Nosaltres ara mateix podríem tenir un govern que es comprometi en un mes, per exemple, en un mes, en el primer mes de legislatura, a obrir el meló del sistema de finançament. Però no fan han tard, volgut... Senyora Arrimadas, no amb el tema del sistema de finançament, perquè, i ara no podem entrar, perquè ja és un quart de 10 i hem d'acabar ja, el concert econòmic i la situació del sistema de finançament fa anys que s'arrossega. I aquí estava i tothom mirant cap a una altra banda. I ara Arrimadas, ja tenim unes altres majories. Ara ja no tenim majoria absoluta i ara tenim unes noves forces polítiques que saben, o nosaltres sabem, que si no es canvien determinades qüestions aquí, importants, això no baixarà. A vegades sentim al PP, no, això baixarà sol. No, no baixarà sol. Si no fem coses com aquesta, si no reformem Espanya, si no tenim un altre tarannà, si no parlem també d'efectivitat i d'altres qüestions entre els catalans i la resta d'espanyols, això no se solucionarà. I nosaltres en som conscients. Inés Arrimadas, cap de l'oposició, ha passat un bon estiu. Deixi'm felicitar-la, perquè gràcies. No es casa un cada dia. I... No, sort, perquè amb tot el que porta això... Sort, ha sigut sort, molt no... pesada la boda o no? No, dona. No, la boda molt bé, però bueno, els dies d'abans, moltes coses d'organització. A més, jo estava al Parlament, vaig sortir dijous a la tarda. En fi, jo crec que tothom que s'ha casat sap que els darrers dies sempre hi ha una miqueta de nervis. Segur que sí. Que sigui molt feliç. Gràcies, igualment. Ens veiem ben aviat. Gràcies. Que vagi bé.